Et darrer treball de Mirabel, música occitana, que hi un disc en llua mapa. Resultat del son itinerari música per Occitània és de Mirabel, que cunden el son viatge pel país nostre en tot presenta cants i danses. Ara haurà d'ara, Mirabel, música occitana, i el projecte artístic que més difusió és de la llengua, cultura i realitat nacional occitanes en Catalunya. Mirabel és ja un projecte que ha 10 anys, justament aquest annado, que vam 10 anys, que és un projecte que ha tota una trajectòria i va aquí, que és un projecte de música occitana i la toca final que és de presentar això que és occitano als catalans. Si estic als catalans, perquè per amor que jo, que soy estat el primer català que coneixia i passo, que era occitano, i que hi ha hagut l'astre de conèixer primer el Rafeu, i que de fet que hi ha conegut tot això que és occitano, del projecte de Mirabel. Cal dir que la Brembà, que Rafeu foguet també l'un dels que fundet, que faguet el grup de Mirabel. Vaig incorporar a Mirabel fa un parell d'anys, quan en Rafeu ho va deixar. Clar, és que en Rafeu és occità, i quan feia el paper aquest de l'obra que estem fent, ell ho deia de veritat, no? Vull dir que es pot fer teatre, però si tu dius de la veritat és molt diferent, no? Però bueno, cadascú fa el rol en el teatre, no? L'itinerari és un espectacle, és pas navet, és un espectacle que ha veleu 4 anys que ho fasem, no vam dir pas. És un espectacle per mostrar en Pau l'experiència personal o d'un viatge en Occitània, per mostrar les cançons i tot això. Doncs dos catalans que diuen que van a França de viatge i estaven un occità de camí que els explica tot realment on van és Occitània i a conèixer tota la cultura d'allà. No? Fa 2 anys que se'ns va acudir que era gravar el projecte aquest. Bueno, doncs refer els diàlegs sobretot pel CD, el que hi pugui haver en el CD, les músiques, retocar-les perquè siguin més amenes, allargar-les. L'histuero és aquero, dos musicaires catalans que s'hi diuen «Ate, anem a fer un viatge al sud de la França». Que munten al tren, i hens el tren que se troben d'avui musicaire, que l'ordits veieu que veni sovint en Catalunya, més que m'entorni en somiu, que hi ha Toulouse, que en Occitània. I els musicaires catalans que diuen Occitània, que és acó. En Mirabel entres a fons, o sigui, fas una immersió, diguem-ne, lingüística, cultural i musical absoluta. Jo havia estat a Occitània, tampoc ho sabia, no? Llavors, quan hi tornes a viatjar, ho fas més conscientment i te n'adones que realment sí que és un país. És un país que, bueno, sí, jo he sentit parlar d'Occitània, però no sé què és, i a la que els expliques, la gent els hi agrada. Queden encuriosits i de vegades et venen a preguntar més coses. El so d'Occitània és el que a mi m'enamora, eh? O sigui, sobretot la polifonia occitana a mi em mou molt. Canto pas per lleu, canto per mani. El disc és el jorn que els musicaires se retroben per agachar les fotos de l'espectacle, de l'itinerari. I hens el disc que hi ha la mapa de tot comarcat amb les fotos, i els musicaires que són a parlar, de dir, ah, te brembos, tu, de que ens hem passat per aquí, oh, que veu que era cançó, i cantam. Oh, te brembos, de que ens hem passat per aquí, tot això. I la 3ena partida, que hi ha un blog, si és internet, que ho pot mostrar, hi ha aquí el link per anar hens el blog, i en aquest blog, hi ha un munt de que ha fet el viatge en Occitània, perquè demandava un munt de bé, nosaltres vos havíem contat el nostre viatge, bé, que vos demandàvem, vos proposàvem de, a vosaltres deixar el vostre viatge en Occitània, i que volem les proves, i demandàvem un munt de deixar de fotos del paneu de viatges occitans. Tot això que és votat sur Google Maps, i anem a dir que anem a la mapa més gran d'Occitània, del món que és a mostrar els paneus.